El món dels castells forma part de la recuperació una mica del relat nacional que des de la recuperació de les institucions hem tingut, no? Aquí és un fenomen on no hi ha diferències de gènere, no hi ha diferències de raça, no hi ha diferències d'estatus. Tothom puja i tothom baixa. Jo no he vist cap fenomen que pugui representar més el que és el nostre país com les colles castelleres. Segurament hauríem de buscar alguna fórmula perquè se'n pugui parlar més de tota aquesta feina que hi ha al darrere i que moltes vegades les colles la coneixen perfectament, però de vegades els mitjans de comunicació no ens arriba. Per mi hi ha dos moments claus en aquests 30 anys de coordinadora. Un és l'evolució que ha fet el fet casteller a tot el territori i el segon, evidentment, és el moment de la declaració de patrimoni immaterial de la humanitat. És una demostració de que quan el món casteller està unit és capaç d'aconseguir coses que realment són molt importants i que tenen una dimensió no només en el nostre país, sinó també internacional.